Bueno, molt apassionant, és una il·lusió. Des de molt jove l'haver començat al club, doncs sempre és una il·lusió que tens. I ha vingut d'una manera que potser no pensaves, havent hagut de marxar i tornar, però evidentment que és una il·lusió molt gran en molts aspectes. Un dels motius pels quals prenc aquesta decisió de tornar és per sentir-me satisfet. Sentir-me satisfet en l'aspecte, com bé dius, d'haver sortit i haver entrenat on creia que havia d'entrenar, sense més ni sense menys. Disfrutar-ho també, perquè evidentment a vegades sempre tenim la sensació que treballar amb pocs mitjans fa que no es pugui disfrutar, i vaig gaudir molt d'aquella experiència. I tot allò, per circumstàncies, també em va portar a poder treballar en un club com el Villarreal. Però tot això per mi era com tancar un cercle, i a nivell emocional poder entrenar a l'Espanyol B, doncs si m'ho diguessin dit fa 15 anys, per mi hauria sigut increïble, i era una manera, doncs, de com et dic, poder tornar, poder aportar el meu granet de sorra, que crec que s'està construint, i per mi en aquest aspecte és important, doncs, sentir-me realitzat amb això. Bé, serà important tenir clar el concepte, que ja vaig explicar una mica per sobre, i que serà el de competir i el de formar. És igual el nivell, és igual l'ordre. Hem de tenir un equip en el que hi hagin jugadors experts que puguin ajudar a competir, i hem de tenir jugadors molt, molt joves que vinguin del juvenil, sigui quina sigui l'edat, i que puguin competir a segona B amb unes condicions favorables, que no hagin de patir, sinó que hagin d'acumular experiència gaudint de competició. I a partir d'aquí, doncs, fer un bon joc, fer que l'equip competeixi bé, que la gent vulgui venir a veure el filial, que es recuperi, doncs, aquesta essència que la temporada passada jo crec que ja s'ha recuperat, perquè la temporada de l'Espanyol, la temporada per mi va ser magnífica, i continuar amb aquesta trajectòria que ja va acabar l'equip la temporada passada. Els jugadors han de valorar la identitat que té el club, i la gent que estem en aquests càrrecs hem de fer-ho valorar, i per una altra banda fer que s'ho guanyin. No regalar a ningú el fet de poder arribar al primer equip, de poder arribar al filial, i demostrar que a través de l'exigència i del treball es pot aconseguir. I aquí és on va l'equilibri entre formar i competir. El formar és que han de debutar els màxims jugadors possibles amb el primer equip, i que durant el dia a dia, quan entrenin, el nivell d'entrenaments del primer equip es mantingui. I si això s'aconsegueix, crec que és més fàcil que el filial, doncs, pugui competir bé. I al final és una cadena que fa que el juvenil també ho pugui aconseguir. Crec que la idea de l'equip ha de ser trobar un equilibri entre atacar molt bé i defensar millor. Perquè a cap i a la fi, el que després es troben a primera divisió aquests jugadors ha de ser això. I crec que s'ajusta, o que m'ajusto bastant al que crec que s'està fent, i el que Sergio ja, doncs, va mostrar al filial, i el que mostrarà al primer equip. Trobar aquest equilibri entre atacar bé i defensar bé, independentment una mica a vegades de l'estil de joc o del perfil de jugadors que es tingui. S'ha de mirar cap endavant, que a partir d'ara tota aquesta gent li donem importància a aquesta identitat, al que som, no posar-nos excuses, no posar-nos límits, i amb el que som treballar i donar el màxim perquè el club segueixi creixent.